Hola a tots i totes i benvinguts un dia més a este divendres al nou Fem Esport per a contar-los tot el que va ocórrer este cap de setmana en les competicions esportives. Un cap de setmana, esperem, on es puguen disputar la gran majoria de partits, a diferència del que va ocórrer la setmana passada, on es van a haver d'aplaçar per Covid dos partits en regional preferent, tres en primera i tres en segona, a més de tan sols jugar-se set dels dotze partits que s'havien de disputar en la Lliga Eva. Per tant, esperem que este cap de setmana si sí, es juguen la gran majoria o per què no, o per què no tots i puguem contar-ho tot així també de nou el proper dilluns a Fem esport. Aixina, doncs, sense més dilació, comença fem esport. I el cap de setmana està marcat, com no podia ser d'una altra forma, per la jornada, la primera jornada de la segona volta en el grup quart de regional preferent. Ja, amb el club de futbol Gandia, amb eixe títol honorífic i virtual de campió d'hivern, comença aquesta segona volta esperant que s'acabi de la mateixa forma que s'ha acabat la primera, és a dir, amb el lideratge del grup quart. I la primera pedra en el camí, el primer repte d'esta segona volta és este mateix diumenge a partir de les 5 de la vesprada en el Guillermo Lague. El club de futbol Gandia rep l'Olaue a la Unió Deportiva Calp, un partit per a tornar a començar esta segona volta i buscar la victòria com no podia ser d'una altra forma. El club de futbol Gandia continua amb prous baixes en, la, en el planter de la primera plantilla. És a dir, parlem d'Ivan Malón, de Jordi a París que està molt, molt prop de recuperar la forma i tornar a la plantilla. És més, ens diuen des del cos tècnic que possiblement la setmana que ve ja estiga convocat en la primera plantilla del Club de Futbol Gandia també es baixa, recorden, a Joze, lateral dret, i per tant Gorxa continuarà probablement en aquesta titularitat de la banda dreta en la defensa i els que sí que estan són els recuperats Víctor Sánchez, també David Saugar i Javi Mayol, que tornen a la convocatòria del Club de Futbol Gandia. Recorden, el diumenge dies, eh el diumenge a les 5 de la vesprada el Guillermo el Guillermo Lago esperen que siga una olla a pressió per a aconseguir donar una victòria que seria l'octava victòria consecutiva del club de futbol gandia. I si no poden assistir al camp, evidentment, nosaltres estem per a donar eixe -se servei també perquè Telesafort ara més que mai està del costat de l'esport. A partir de les 5- menys quart, en Telesafort podran viure en alta definició i també per streaming en telesafort.com en directe el partit entre el club de futbol gandia i la Unió Deportiva Calp. Domingo 16 de enero, a partir de las 4 y media de la tarde y en directo en Telesafor, partidazo de fútbol desde el Guillermo Olaue. El líder Club de Fútbol Gandía recibe al Calpe en sus ansias por conseguir su octava victoria consecutiva del campeonato de la regional preferente Grupo 5 Jornada 16. No te pierdas en directo todo el partido con la narración de Marco Oliva y Kevin Marquina y los colaboradores habituales. Una tarde de fútbol de alto nivel en casa y a través de la televisión de Gandía y Comarca. Telesafor, en alta definición y por streaming telesafor.com. Club de fútbol Gandía, el club de la ciudad. El Gandia serà el diumenge, però ja demà mateixa, dissabte, a partir de les 5 de la vesprada, el Municipal Bayer viurà també la primera jornada d'esta segona volta amb la Unió Esportiva Tavernes, rebent a Atlético Benidorm, un partit, podríem dir trampa, perquè l'equip Benidormenc ve de tindre una mala ratxa de, de derrotes al final del 2021 i en este, primer dos, en este 2022 el primer partit es va haver d'aplaçar per casos de Covid. Això sí, un Benidorm que arriba a Tavernes amb tres novetats en forma de fitxatges. Es tracta del guineà Cristóbal Mangué, davanter amb experiència a regional preferent, l'italo-argentí Pablo Damián Hernández, que jugarà com a central en este nou equip de l'Atleti Bedinidorm, i el nigerià, eh, mitja punta i també lateral eh, extrem esquerre, Joel, Ocono, David. És el, eh, són els tres nous jugadors de l'Atleti Benidorm que estaran de segur demà mateix, a les 5 de la vesprada en el Municipal Baller. Però, evidentment, els de Edu Rebert i Nacho Soler també tenen les seues armes pròpies en forma de fitxatges. Dos jugadors nous estan ja en la plantilla Ballera. Es tracta del central Carlos Ferrando, que ja va disputar els seus primers minuts front al Muro la setmana passada, i la novetat, la gran novetat, és el interior esquerre amb experiència, llarga experiència, a tercera divisió i que ve des dels Estats Units, des de la Lliga Universitària dels Estats Units, és el Cullerot, Aron Acevedo, que debutarà de segur este cap de setmana en el partit demà mateix que enfrontarà a la Unió Esportiva Tavernes i a Atlético Benidorm. Un partit que, recorden, és de vital importància per als ballers perquè necessiten seguir la estela de l'Ontinyent i del Club de Futbol Gamí. També disputa el seu partit però a domicili demà a les 6 i mitja de la vesprada el Club Esportiu La Font d'Alberto Gregori, que es desplaçarà fins a la Nucía per a jugar en el Camilo Cano front al club de futbol la Nucía B, el filial de l'equip dels ex Blanqui Blaus, César Ferrando o Kiko La Casa. Partit també molt important per a oblidar-se de la derrota per als d'Alberto Gregori i buscar una vegada més el camí de les victòries i l'objectiu clar que és eh, la permanència, això sí, recorden, amb la nova incorporació per part del Club Esportiu La Font del exjugador del Club de Futbol Gandia, Rodrigo Jaquet, eh, jugador centrecampista amb clara objecció d'atac i que és segur que els valdrà de molt als fonteros. Si es sembla bé, repassem els horaris, els tenen ja ahir, del, de eh, la regional preferent. Demà tenen els tres partits que veuen a les seues pantalles, a les quatre de la Espralla, contestant a l'Olleria, Tavernes a l'Eti Benidorm demà a les 5 en el Municipal Vallèri, com deia, a les 6 i mitja en el Camilo Cano Lanfont, que s'enfrontarà a la Ja el diumenge, la resta de partits llevat de la plaçada, ara el comentem. El Racing Benidorm, que rep al Denia en el Guillermo Amor, el Xàbia que rebrà al Pedreguer amb Lauro Teixeira, el Xàbia, com a nou entrenador junt a Marcelo Sosa com a segon del Xàbia, ja saben exentrenadors del club de futbol Gandia d'inici de la temporada, l'Ontinyent 1931, partit importantíssim també, front al Muro demà, el diumenge, perdó, a les 5 de la vesprada, i el que dèiem, el club de futbol Gandia, en el Guillermo Lagüe el proper diumenge a les 5 eh, front al Calp, en un partit que podran recordar de veure, eh, per Telesafor ja, com veuran, el proper eh, 25 de gener el Sueca rebrà el Racing del GMSI en el municipal de Sueca a les 8 de la vesprada. També tenen a les seues pantalles els horaris del grup 7 de primera regional que esperem es disputen tots. Recorden que el cap de setmana passat es van suspendre o aplaçar, millor dit, fins a tres encontres per Covid, així en primera regional en el grup 7. Veuen, demà tenen dos partits, l'Altea Rep al Cullera i el derbi comarcal de la Safor, el club de futbol Beireguard, que rebrà en el municipal de Beireguard, en el Pere Siscar, al Daimús Club de Futbol. Serà demà a les 5 de la vesprada. Partit molt important perquè els dos equips busquen la permanència i en les últimes jornades s'han rebut els dos eh, equips saforencs sendes derrotes. Esperem que, eh, tinguen sortes dos i que aconseguisquen alguna victòria. Ja el diumenge, 16 de gener, la resta de partits llevat de del Xeraco, que s'ha plaçat al 6 de febrer. El Polop rep al Benissa el diumenge a les 11 i mitja del matí. El... la Unió Deportiva Portuaris d'Isarp, amb Quique Cunyat a la banqueta, rebrà al Pego, a un dels rivals més complicats de la categoria, serà el diumenge en el Fort Iopis a les 4 de la vesprada. El Real de Gandia, l'únic equip de la comarca de la Safora amb reals aspiracions de poder ascendre a regional Preferente es desplazar a Finzagata de Gorgos para jugar el diumenge a al Escuatre y Milla de la Vesprada, front al Gorgos Club de Fútbol y tancará la Jornada Dominical, la Unión Deportiva Oliva de Pachera. a les 5 de la vesprada en el Morer, front a l'Alfàs del Pi. Ja el 6 de febrer, com a partit aplaçat, el Club Esportiu Xeraco, que porta dos victòries consecutives um, des de la seva arribada, des de l'arribada de Tito a la banqueta de Xeraquera, rebrà el dia 6 de febrer, ja ho comentarem també, al Benita Txell. Així tenen també els horaris de segona regional en el grup 11 demà, tres partits entre els que destaca el derbi comarcal entre el Piles Club de Futbol i el Villalonga en el municipal de Piles i també el partit del Club Esportiu Rotova front al Juventut de Pedreguera a les 6 i mitja demà i ja el diumenge els altres equips de la nostra comarca el Beniopa se desplaça a l'Orba el diumenge a les 11 del matí el Club Deportiu Conde de l'Alqueria de la Contesa jugarà en Cullera front, front al filial de l'equip Cullerot el diumenge a les 11 i mitja del matí Benirradrà en camp del Benyarbetge a les 4, el Almoines ja saben colista que encara no sabe el que és la victòria rebrà a les 4 i mitja a l'Atlètic Lavall. i el Safor Club de Futbol que ve d'empatar a dos jugarà front al Berger el diumenge a les 6 de la vesprada. Canviem ja d'esferi, canviem de valor i agafem uno més taronjo. I és que l'Àngels Visión Units pel bàsquet Gandia sí que torna a la competició després de les vacances, 34 dies després, torna a la competició esta vegada demà a les 7 i mitja de la, de la vesprada en el pavelló municipal del poliesportiu de Gandia front al Aldaia. Últim partit dels de Alejandro Mesa com a locals i a priori hauria de ser l'últim partit d'esta primera fase. Després el comentem Eh, Cuán será el proper partit de esta primera fase. Lo importante es que desde Alejandro Mesa tienen que... començar a fer proves de cara a la segona fase. I és que, com ens deia ja, així, a Fem Esport, Alejandro Mesa, el dimarts, les victòries i les derrotes de la primera fase no es queden per a la segona i, per tant, el que és a nivell estadístic, la victòria o la derrota és indiferent. El pas a la segona fase ja el tenen assegurat. Ara, la part important és la de retrobar-se, per una banda, amb les sensacions de la victòria, de tindre una victòria important front a l'Aldaia, i per altra banda, també fer proves que siguen... para disputar el partidos importante y de muchísima calidad que tendrá pel Básquet Gandía en esta segunda fase. El millor que pueden hacer es sentir al ayudante del entrenador, a Manu Herrera, analizar el partido de demás. Bueno, este sábado, primer partido de este 2022, nos visita el último partido de esta primera fase en casa. Y bueno, un partido donde tenemos muchas ganas ya que ya hemos... Un mes casi sin poder competir. Ya que la semana pasada no pudimos hacerlo por motivos del COVID. Y bueno, venimos con mucha ambición y con muchas ganas sobre todo de empezar esa segunda fase lo mejor posible. En cuanto al partido del sábado, servirá para ir probando cosas y sobre todo para ponernos a tono físico de cara a esa segunda fase. Así que esperamos que nos echéis una mano y vamos a por ello. I el partit ha plaçat de la setmana passada front al nou bàsquet paterna, que hauria de ser eh, l'últim desplaçament d'esta primera fase. Ja sabem que es va aplaçar per tres casos de Covid en la plantilla del paterna. Ja té data, i a més té una data que comporta també una decisió important per, per part de la Federació Espanyola de Bàsquet. La data serà el proper 22 de gener, és a dir, el dissabte de la setmana que ve, i eh, l'hora són les 7 de la vesprada. Serà el partit que tancarà esta vegada sí la primera fase per a l'Units pel Bàsquet Gandia i per a tota la Lliga EVA i sobretot per al grup E, B, que és on està eh, enrolat l'Units pel Bàsquet Gandia. Per tant, nova data, 22 de gener, a les 7 de la vesprada, en el Pla de l'Arc, l'Units pel Bàsquet Gandia jugarà l'últim partit front al nou bàsquet paterna. I això que ha comportat que la Federació Espanyola de Bàsquet retrase una setmana l'inici de la segona fase. En principi estava organitzat que el dia 22, precisament, començara la segona fase i, degut a aquests aplaçaments, la Federació Espanyola ha decidit que la segona fase se comence el proper 29 de gener ja amb tots els equips, amb els 8 equips que lluitaran per l'ascens a Lliga Le Plata. Fins així el temps de fer més esport. Recordar-los que un dels partits que sí que s'ha vist aplaçat per la Covid és el del diumenge a les 12 del migdia en el pavelló municipal d'Oliva, partit que era el derbi comarcal d'handbol a la competició autonòmica entre el club d'handbol Oliva i el club d'handbol de Gandia. Per tant, el partit s'haurà de disputar en un altre moment això sí, l'important és la salut. Nosaltres ja ens despedim, esperem que s'hagin informat ben bé de tot el que ocorrerà este cap de setmana a les principals competicions de la nostra comarca. Nosaltres tornem el dilluns amb tota la informació del que ocorrerà este cap de setmana. Una forta abraçada, passen un gran, un gran cap de setmana i ens veiem el dilluns.